Heroïnes i herois a casa. Naina i en Pep eren dos germanets que vivien en un preciós poble a la comarca del Regui, On la gent era molt festera i sortia al carrer a compartir la seva alegria a la mínima oportunitat que tenia. esports, gegants i caparrots, dimonis, vi, menjar, festes, concerts, fires... Sempre hi havia una excusa per sortir al carrer i compartir experiències amb els veïnats. Molt especialment Naina i en Pep, qui en sortir de l'escola es retrobaven amb els amics als entrenaments de bàsquet. a les classes de música o senzillament per jugar a les places i parcs del poble. Però de cop i volta tot es va torçar. La tele no parava de parlar d'un enemic terrible i molt perillós. Que assetjava el poble provinent de la Xina, on ja havia provocat moltes morts i enviat molta més gent a l'hospital. No només el poble estava en perill, també la resta de Mallorca i el món sencer. Naina i en Pep s'imaginaven uns enemics d'aspecte ferotge i cruel. Les màximes autoritats de tot el món, les de tots els països i també l'Ajuntament del poble decidiren posar tots els mitjans possibles per frenar l'atac de tan perillós enemic. Metges i metgesses, infermers i infermeres, policies, bombers, fins i tot l'exèrcit. Però tot aquest desplegament no serviria de res sense la intervenció dels grans herois i heroïnes d'aquesta història. qui havia de jugar el paper decisiu per acabar amb l'enemic, els nins i nines. Però si nosaltres només som nins i nines, pensaren Naina i en Pep tot d'una. Com volen que ens enfrontem a un enemic tan fort i poderós? Els metges i científics explicaren que l'enemic no era cap exèrcit de ferotges guerrers, sinó un virus, un bitxet tan petit, que era impossible veure a la simple vista, però que entrava als cossos de les persones emmalaltint-les i que va passant d'una persona a l'altra a través de la saliva, el moc o el contacte. Al virus li agradava ficar-se dins els cossos dels nins i nines per després infectar els pares i mares i especialment en els predins i les predines, les seves víctimes preferides. Naina i en Pep cada vegada estaven més preocupats. I de què volen que féssim nosaltres? Ara resulta que hem de lluitar contra un enemic terrible i que a sobre ni el podem veure. Això és impossible. Però Naina i en Pep, com la resta de nines i nins del poble, eren molt valents i generosos. Volien ajudar els seus pares i mares, a qui cada dia veien més preocupats a acabar amb el virus. Tot i que no en tenien ni idea de què podien fer, així que els hi demanaren: «Què voleu que facem? Comptau amb nosaltres». Bé, i del que ens han demanat les autoritats només és una cosa. Que sigueu verdaders herois i heroïnes i vos quedeu tancats a casa tot el dia mentre el virus es passegi per al poble. Només això? Això està xupat, pensaren Naina i en Pep. Estar a casa amb les meves juguetes, els meus llibres, la tele, la tablet i sense haver d'anar a escola. Mola moltíssim, clar que ho podem fer. Estaven contents per el que semblava un gran pla, però a la vegada decebuts perquè els hi pareixia que això no era ajudar. Estar a casa fora a fer res era una heroïcitat? I així ho feren. Després d'uns primers dies de certa alegria, ja que tenien més temps que mai per estar amb els seus pares i mares, per jugar amb les seves mascotes i, per què no dir-ho, fer el vaguet al sofà mirant la tele, jugant amb la tablet, es van començar a desanimar. Els dies cada vegada es feien més llargs. Enyoraven tot allò que feien abans. Veure els seus amics i amigues, els entrenaments, veure els padrins, fins i tot anar a l'escola. En aquest moment s'adonaren de l'heroïcitat que estaven fent, que era una cosa dificilíssima. Fins i tot per la tele sortien persones majors que ho feien malament, perquè no aguantaven i sortien al carrer. Estaven orgullosos de ser més valents que molts adults i ara sí, se sentiren verdaderament importants. Passaren moltíssims dies, però el virus no trobava cap nina ni cap nina al carrer per infectar i a poc anava morint. Fins que una nit va arribar la gran notícia. El cotxe de protecció civil del poble, que cada nit s'havia passejat pels carrers amb música per alegrar un poc els dies, ara ho feia cridant pels altaveus. Nines i nins,
Ja no queda cap virus al carrer. Gràcies a la vostra valentia s'ha mort el virus i demà de matí a partir de les 8 ja podeu sortir al carrer. Ni Naina ni en Pep ni ningú en el poble va poder dormir aquella nit per la il·lusió i l'alegria. I tothom va sortir al carrer a les 8 en punt, cridant, ballant, cantant, abraçant-se i donant-se besos. Tan grossa va ser la festa que l'Ajuntament va decidir convertir la data en un nou dia festiu al poble, de manera que cada any es celebraria el Dia dels Petits Herois i Heroïnes de Santa Maria del Camí. I conte contat, conte acabat. Audio Jungle.